Màquina de bloqueig de cargol per a panells de llum LED. Robot de muntatge de làmpades LED. Tornavís elèctric de servomotor amb alta precisió de bloqueig. Dispositiu de disseny personalitzat amb cilindre per mantenir el producte estable per bloquejar-lo. Alimentador de cargols en gran capacitat, estalviant temps de càrrega de cargol. Bon efecte de bloqueig als forats del cargol prop de la cantonada. Sense feina addicional, el treballador només necessita recollir i col·locar el producte. Una persona, una màquina pot completar un procés de producció, estalviant costos.